El Marc és un dels 60 alumnes de la Fundació Universitària del Bages, que aquesta setmana han començat les pràctiques d'educació infantil. En el seu cas, les fa l'escola Bressol als Barrufets de Sant Joan de Vilatorrada, i tot i ser el segon dia ja ha demostrat que no se li dona gens malament. A més, el seu cas és especial, ja que aquestes pràctiques les fa l'escola Bressol on ell havia anat de petit. Ara, de gran, després d'iniciar-se al món dels esports, ha decidit que el tracte amb els nens és el que més li agrada. Vaig fer un cicle superior d'educació física d'esports i després vaig començar a treballar un menjador escolar de parvulari i em va agradar treballar amb nens petits i em vaig ficar a la carrera d'educació infantil i la veritat és que força bé, m'agrada molt i els nens són superagraïts, és una feina molt divertida i que recompensa molt amb somriure i moltes abraçades i aquestes coses. La seva intenció en un futur és utilitzar la seva experiència esportiva per introduir-la a l'educació dels més petits. De moment, aquest segon curs ha de fer les pràctiques obligatòries a l'escola Bressol durant tot el mes de febrer de forma intensiva i els dimarts fins a arribar a Setmana Santa. Una altra nota curiosa. Ell és un dels 5 nois que estudien educació infantil a la FUB, està en clara minoria. I no amaga que encara hi ha pares que sobten de veure un noi quan van a recollir els seus fills. Els hi costa, no estan acostumats. I jo, bueno, aquí al poble ja porto, bueno, clar, jo que era el meu col·le de petit i a més a més, com s'ha dit, estic al futbol i tot, i fins i tot vinc aquí i treballo a l'altra escola de parvulària i hi ha pares que tinc els fills grans allà i després m'han vist aquí i s'han quedat una miqueta parats, però molt bé, la reacció és bona i no hi ha problema. A l'escola Bressol als Barrufets també hi fan les pràctiques l'Anna i la Núria, que com el Marc hi fan un horari escolar amb intervencions puntuals, sempre acompanyats del mestre. Sabem que les pràctiques els encanten, perquè tot l'any estan esperant poder anar a pràctiques. I la setmana passada quasi tots són noies, totes esperaven anar de pràctiques i sabem que els encanta. És que és on més aprenen. I més aquestes pràctiques, que serà tot un mes intensiu. Tots els alumnes, després d'aquesta experiència dins una aula, hauran de recollir les seves vivències en un treball que es posarà a disposició dels pares dels nens i nenes de la llar d'infants.